real no només seran extractes d'aquí dels directes que fem a Flopcat, sinó que també gravarem vídeos igual que fem al canal de Flopball, també els farem en el canal de Flopcat en català i jugant a bàsquet i fent mil i una històries. També dir-vos que si voleu deixar-li una pregunta a la nostra convidada, tinc el canal d'Instagram flop_cat, on hi ha una story amb la seva foto i amb una caixeta de preguntes on us pregunto que què li preguntaríeu. Així que si voleu deixar-li qualsevol pregunta, al final del programa li llegirem absolutament totes, i si pot ser sobre les fases d'ascens, millor que millor. I per últim, el Nightbot, com veieu, està spamejant diversos missatges i entre ells hi ha dos que són el canal de Twitter de l'Helena i el canal d'Instagram, pel que podeu anar i deixar-li un follow si us voleu estar al dia de com és una jugadora del femení Sant Adrià de Lliga 2 y que lluita para estar allí. Flop, tenías que haber llamado el canal de español Flop Pelota y luego el legal Flop Pilota y le creas uno de inglés para que sea Flop. Bueno, barríssimes. I ara sí, anem a donar la benvinguda a la capitana del femení Sant Adrià, que ens expliqui una mica com es presenten aquestes fases d'ascens, com ha sigut la temporada, una temporada rara, i amb tots nosaltres tenim Helena López, benvinguda! Hola, què tal? Doncs bé, ja la quarta entrevista, ja hem fet tres, ja hem parlat amb totes les protagonistes d'aquesta fase d'ascens i ens falta la teva, la capitana del femení Sant Adrià, que té per endavant un gran repte, però abans d'anar per matèria de la fase d'ascens, Helena, anem a parlar una mica de tu. Com estàs? Com està Helena López? Bé, molt bé. Bueno, ara de vacances ja i bé, preparant la fase i bueno, moltes ganes. Que bé, que bé, que bé, que bé, que bé. Parlàvem, Helena, que ha sigut una temporada rara. També ho dèiem la Laura, que no només és una temporada rara, sinó que ara mateix estem en una vida, podríem dir que rara. I sí que recordo bé, tant el Barça com el Lima com el Buet han tingut bastanta sort en tot el que són el tema dels parons, de poder disputar els partits, però recordo que el Sant Adrià, sobretot a l'inici de temporada, les va passar, o sigui, semblava que no arrencava mai, no?, aquesta temporada. Sí, exacte. Abans de la Lliga Catalana, del final, bueno, del Final Four de la Lliga Catalana, vam tenir una mala de positiu que al final va ser negatiu, però no vam poder jugar. I després, ja, quan vam començar la Lliga, tampoc vam poder començar, perquè ja sí que vam tenir un positiu i vam haver d'estar 10 dies confinades. Això vol dir aplaçar molts partits. I, bueno, després ens fan venir tots de cop, però bueno. Bueno, això pel que ens agrada el bàsquet, i crec que... Espera, pujaré un moment el volum, Helena, que se m'ha oblidat de pujar-te el volum perquè es senti millor. Els que ens agrada el bàsquet, al final, i jugar partits, és cert que potser tenir masses partits seguits és una mica cansat, el desgast físic i competitiu és major, però al final jugar a bàsquet i jugar als partits de competició és l'essència, no?, de la competició, i tampoc ve malament tenir diversos partits seguits. Jo, per exemple, me'n recordo quan ens ficaven un partit entre setmana, era, hòstia, doncs mira, ens saltem un entreno i tenim un partit més. Heu trobat la part positiva d'aquests parons? Sí, sí, home, jo crec que a més, venint del que veníem, de tants mesos sense jugar, poder jugar partits tots els que fos, doncs endavant, tot era benvingut, però clar, també sí que és veritat que físicament tampoc estàvem acostumades i va costar, però bueno, sí, ens ho vam passar bé. I a nivell individual, he estat revisant estadístiques, a mi m'agraden les estadístiques molt, estem davant la segona millor temporada, estadísticament parlant, individualment parlant, de l'Helena. O sigui, assumint de nou una temporada més, una alta notació que potser anys anteriors l'Helena s'havia dedicat més doncs, a ser una base que distribuïa, que organitzava, i cada cop veiem una Helena més protagonista de cara a Cistella. És algo que estàs treballant? És algo que s'està donant naturalment i de manera fluida? O com està sent aquesta Helena més protagonista de cara a l'Aro? Bueno, jo mai he sigut una jugadora que m'agradi ser la protagonista ni res. Jo crec que sempre he sigut una especialista defensiva, que sempre el que més m'ha agradat ha sigut defensar i ajudar a ser l'equip, però bueno, sí que és veritat que tant la temporada anterior com aquesta, doncs, potser al tenir més experiència ja ser una jugadora, doncs, encara que tenia 25 anys de les veteranes de l'equip, Sí. doncs sí que s'ha marcat
doncs, fer un pas endavant i assumir més protagonisme també a l'atac. I bueno, jo crec que encara ens falta millorar bastant, però bueno, mira, a poc ho vaig intentant fer el que necessita l'equip. I hi ha una pregunta que t'ha deixat la Laura, perquè li he dit, Laura, t'agradaria fer una pregunta a l'Helena? I precisament m'ha preguntat per això, que com ho fa l'Helena per ser, entre cometes, veterana, perquè ets una veterana jove, però bueno, al cap i a la fi ets veterana a l'equip, 2 temporades a Lliga Femenina 2, aquesta, si no recordo malament, és la 4ª ja a Lliga 2. Sí, com ho fa l'Helena per mantenir aquesta electricitat, ja no només de cara a l'aro, sinó també el que dèiem, no? Defensivament. Som molt fans de les fotos que sovint es pengen, que veiem a l'Helena pel terra, lluitant cadascuna de les pilotes. Com s'ho fa l'Helena per mantenir-se sempre amb aquesta energia a pista? Jo crec que la clau sempre ha estat que als entrenos ho faig igual. Llavors, quan arriba el partit, doncs, és un dia més, però clar, sí, estic acostumada a fer-ho sempre així. Em costa molt no anar a tope als entrenos, per exemple. Llavors, quan arriba el partit, doncs, és seguir fent igual que ho faig sempre. I fent balanç de la temporada, veiem que el balanç de victòries-derrotes del femení diria, malgrat tot, malgrat aquest difícil inici, on estava tot una mica que semblava que no arrencàvem, ara jugàvem un partit i paràvem 2 setmanes, o no jugàvem durant diverses setmanes, finalment un balanç de 19-7 bastant positiu, no? Sí, sí, sí. Jo crec que hi havia bastanta incògnita en l'equip perquè era un equip molt jove i que sí que érem jugadores de la casa, la majoria, però que no havíem jugat juntes. I, bueno, una mica de, bueno, a veure com ens entenem entre nosaltres i a veure com va la temporada. I bueno, jo crec que hem fet un grup molt xulo, que entre nosaltres ens entenem molt bé i jo crec que, bueno, tant a dins de pista com a fora de pista això s'ha notat i els resultats pues, estan allà. I em parles de les companyes i precisament toquen 2 preguntetes sobre les companyes. Aquí estàs com a representant, com a capitana del femení sènior, però també és important saber com arriben les companyes, com les veus tant a les joves, les més inexpertes o les que ja tenen un bagatge com podria ser tu. Com està l'equip de cara a afrontar aquest repte i aquest premi de les fases d'ascens? Jo crec que l'equip té moltes ganes. Sí que és veritat que bueno, l'objectiu en teoria de la temporada ja l'hem complert, però bueno, nosaltres tenim molt clar que un cop arribats fins aquí no hem arribat per passejar-nos, que nosaltres el que volem és anar allà i intentar guanyar i intentar pujar. I d'aquestes companyes, ja sigui de les joves, de les que inclús encara estan en edat júnior, o de les més veteranes i les que tenen més experiència, hi ha alguna que em podries dir hòstia, Fèlix, doncs mira, aquesta jugadora m'ha sorprès perquè, òbviament, ja esperaven que estigués al nivell, però ha estat un passet per sobre del que jo esperava, particularment. Hi ha alguna que t'hagi sorprès? Jo crec que la Teixi, la Marina Teixidor, que bueno, tenia fitxada al B, estava dubtant si podria estar allà o no, i jo crec que ha sigut la jugadora, i a més no tant, o sigui, tant a nivell de pista com a fora de pista, jo crec que ha sigut la jugadora que ens ha fet donar un pas endavant i ha unit el grup, i bueno, jo crec que part de l'èxit que tenim, que hem aconseguit, doncs és gràcies a ella. I de fet la Teixi és una jugadora segurament no amb moltíssima experiència a Lliga 2, sí que té més experiència també a Copa Catalunya, per exemple l'hem vist jugar molt i molt bé, però sí que és cert que jo també era una de les jugadores que jo quan pensava en el Sant Adrià sempre deia, hòstia, doncs és un complement just per la plantilla que pot anar molt bé, i com bé dius, no? Fora de vestuari també creus que ha donat aquest punt més, no? Sí, sí, sí. Bueno, la Teixi sempre està allà, la que veu que alguna està malament, sempre va allà i intentant ajudar a tothom bueno, també intentant motivar quan algú està més trist, això jo crec que ha sigut la que ens ha fet tirar endavant en els moments que potser estàvem amb la moral més baixa, això jo crec que ella ha sigut la que ha tirat endavant. I arribem, com bé diem, a unes fases d'ascens. Són les segones o terceres per tu de fases d'ascens? Les terceres, ja. Déu-n'hi-do, I la meva pregunta és, tu que ja has viscut alguna, és cert que en aquestes fases d'ascens, ja ho sabíem des de l'inici de temporada, com seria el sorteig, com seria la composició d'aquests 4 grups de 3 equips, d'alguna manera, d'alguna forma, a l'atzar. Què t'ha semblat a tu, o què et semblen que s'hagin sortejat d'aquesta manera? Bueno, jo crec que d'alguna manera ho havien de fer i al final pues, potser hi ha hagut equips que consideren que han tingut més sort, d'altres que tenien menys sort, però
al ser 3 grups durant la lliga regular i haver-ne de fer 4, no hi havia cap altra manera de fer-ho al final. Tal qual, sí. És el que comentàvem, les respostes han sigut les mateixes, que sí que és cert que potser és una mica injust esportivament parlant, perquè, clar, no hi havia cap premi per als primers, inclús, però bueno, també anava bé per algun quart classificat, com podria ser el quart classificat que ha quedat al vostre grup, el Canoe, que quedant quart no té cap primer al seu grup. Què et sembla el grup que us ha tocat? Ardoi, segon classificat 21-5, compta amb aquest balanç de l'Ardoi, i el Canoe. Et sembla... Jo per mi, sincerament, i t'ho dic ja abans de que responguis, per mi és el grup de la muerte en el sentit de que és més difícil trobar un favorit, no? D'alguna manera. Sí, bueno, de primera sí que vam estar contentes perquè al final no t'ha tocat cap primer i dius, bueno, no hi ha cap d'aquests que semblen inguanyables, però també és veritat que no són equips fàcils i és que és això, o sigui, és un grup on jo crec que pot passar de tot. I heu treballat aquesta setmana, bueno, encara queden, suposo que us quedaran 2-3 entrenos, heu treballat ja a consciència amb els rivals o esteu treballant sobre vosaltres mateixes? Bueno, normalment fem bastant sobre nosaltres mateixes, però sí que és veritat que els entrenadors ja ens han anat dient això ho estem treballant perquè Canoe ho fa, Ardoi fa això, Vale. però bueno, aquesta setmana ha sigut més focalitzada en nosaltres. Que guai. Quan viatgeu cap a Leganés? Nosaltres viatgem el dijous al matí, agafarem l'avió cap allà perquè ens ha tocat el primer partit divendres. Ah, vale, guai. Sí, descanseu la primera. També això pot anar bé, no? Veure com es desenvolupa el partit entre l'Ardoi i el Canoe, saber també un resultat, perquè clar, això és cert que quan és una lligueta de 3, descansar el primer a vegades o pot anar bé o inclús també pot anar malament, perquè imagina't, m'invento, que un equip guanyi de 30, hòstia, ja dona... Però clar, no veureu llavors el partit, anireu a veure'l? Sabeu si podreu anar a veure el partit a la pista o el veureu des de l'hotel o... No, en principi el protocol que ens ha marcat la FEP no es pot sortir de l'hotel ni per anar a Hòstia, veure és, partits. és veritat, és veritat. Que esteu en burbuja total. No Bueno, podem ni anar a veure, o sigui, els haurem de veure des de l'hotel, però bueno. bueno, està bé. Vale, els altres grups, la pregunta que li he fet a totes les convidades, Helena, és quin creus, sense comptar el propi, és a dir, no es valia respondre al propi, quin creus que és el grup, el de la muerte, el que diguis, buah, allà hi hauran unes hòsties que en principi hi hauran a tots els grups, òbviament és una fase d'ascens i seran partidassos, jo crec que seran partidassos tots, però quin creus que és el grup més cridaner, a banda del vostre? Bé, sí, jo crec que el nostre és el Sí. que estarà més igualat, però, bueno, no sé, jo crec que el grup de potser Leganés també Jo tinc dubtes en aquell grup, partit i venen més... que aquell grup menys està el forma. Leganés amb 25-1, però clar, està el Exacte. Lima, que en el grup del Barça, que també es considera un dels grups potents, el grup català, arriba amb 3 derrotes només. O sigui, jo aquell partit crec que serà... Bueno, aquell partit i aquell grup, perquè després tenen el grup al Plasencia, que sí que és un quart classificat, però és que és el que parlem, no? Al final unes fases, hem viscut altres fases i com bé dèiem amb l'Helena, i hi ha hagut sorpreses a quasi totes les fases d'ascens. O sigui que aquí sembla que hi haurà també bastantes opcions de veure aquestes sorpreses. Si et preguntés per un equip català que no sigui el Sant Adrià, que sembla que la resposta és òbvia, però quin creus que és l'equip català que té més opcions en aquestes fases d'ascens? A priori Barça, perquè és a la Lliga que va fent millor, però jo crec que el Lima té una manera de jugar que és molt diferent a la resta i que potser a Catalunya sí que estem més acostumades, però jo crec que la resta d'Espanya no estan tan acostumades a un joc tan dinàmic i jo crec que pot costar als altres equips jugar contra elles. Jo crec que Lima donarà alguna sorpresa. Ojito Lima, ja vam parlar amb l'Eli ens ho va dir, diu, Fèlix, que anem allà també a... que sí que és un premi, però que l'equip està fet per anar a aquelles fases i que a les fases... Ojito el Lima, Ojito el Lima. Estarem molt atents. Vale, abans d'anar amb les preguntes d'Instagram, les que ens han deixat, ja he vist que hi ha unes quantes. Anem a parlar d'un hipotètic ascens. I fiquem-nos en la millor de les situacions. No seria el primer cop que el Sant Adrià esportivament té els drets per jugar a Lliga Femenina. De fet, no fa falta anar-nos molt lluny, simplement uns mesos enrere. I amb la mala sort de que per aquesta temporada no es van trobar els recolzaments ni els recursos suficients per assumir aquest ascens que es va aconseguir esportivament. Com veus aquest any, Helena, si es puja esportivament? Creus que hem aconseguit
conscienciar a les entitats, ja no només privades, sinó les públiques, de que el bàsquet català es mereix un ajut? Jo crec que hauria, però sí que és veritat que en tota la situació del Covid, que jo crec que serà complicat, però bueno, això ja és feina del Preci. Nosaltres intentarem posar-li el Preci el més difícil possible perquè hagi de buscar diners, però bueno, jo crec que sí que és veritat que fa falta que tant sponsors privats com també a nivell públic que es posin més diners i es doni més visibilitat. De fet, és que és algo clau. Ho comentàvem abans amb la Laura. És molt fàcil fer un tuit, és molt fàcil penjar una story de recolzament a l'esport femení, però si quan arriba el moment de recolzar-lo de veritat amb el que toca, i no ens enganyem, és lleig dir-ho, però la manera més fàcil d'ajudar al bàsquet femení és soltando la cartera, és ajudant, facilitant, si més no, aquests recursos, i esperem que toqui. Amb la resta de jugadores que han vingut, l'Ainoa sí que també ha estat a Lliga Femenina, li preguntàvem la pregunta clau, que és, i tu ja has jugat 2 temporades, però l'Helena té ganes de tornar a Lliga Femenina? Sí, i tant. Home, jo m'ho vaig passar molt bé els anys de Lliga 1 perquè era un somni poder jugar contra les jugadores que sempre havien estat les teves referents i que sempre eren com ídols, i poder cada setmana preparar els partits a defensar a les teves ídols, doncs per mi va ser un somni i ojalà. I hi ha molta gent que ha deixat una pregunta, bueno, una pregunta no, o comentaris referent a que ets la pura imatge del femení Sant Adrià, de compromís amb el club, això, no? D'estar compromès amb el que significa femení Sant Adrià. No dic que se t'hagi d'haver passat pel cap, però algun cop se t'ha passat, o en el teu imaginari s'ha donat les ganes o la intriga de defensar uns altres colors? Bueno, la veritat és que fins ara està molt bé aquí a Sant Adrià, i si no he marxat és perquè no hi havia res fora que em compensés més que estar aquí, que seguir el club, que al final m'ho ha donat tot, i que on gràcies a ells doncs, he pogut viure campionats d'Espanya, he pogut pujar a Lliga 1, jugar a Lliga 1, o sigui, al final no, ells m'ho han donat tot, i no he vist a un lloc que fins ara que hagi pogut estar millor que aquí. I l'última pregunta, abans d'anar amb les d'Instagram, Helena, és... Imagina que pugem, que el Sant Adrià puja. Series capaç de fer una promesa? De plan, Fèlix, si pugem, faig això. Ostres, vale, a veure. Doncs si pugem, em banyo al riu Besòs. Hòstia, espera, que hem de parlar vale que la pandèmia és molta pandèmia i és molt dolenta, però banyar-se al riu Besòs, depèn a l'alçada que ens banyem, Helena, pot ser pitjor, De fet, a l'alçada de la Marina, a la desembocadura que hi ha. Vale. De fet, mira, Helena, jo, si esportivament el Sant Adrià diumenge guanya les semifinals, que realment són finals, jo, el dia que et banyis al riu Besòs, vinc i em banyo amb tu. Vinga. El que sí et demanaré, Helena, diumenge és molt probable que estigui Leganés amb l'acreditació de premsa. Si diumenge estàs a pista i guanyeu el partit, m'has de buscar a la grada i dedicar-me amb el gest del bigoti com si fos un triple, doncs l'ascens. Quan pugeu, mires... T'ho recordaré. En cas de que juguis diumenge, t'ho recordaré, perquè m'agrada. Helena, què et sembla si anem a Instagram a veure què ens han deixat els espectadors? A veure quines incògnites, quins neguits tenen. Aquí tinc la story. Com no, el David, molt actiu, ens ha deixat moltes preguntes i molt interessants. Comencem per una, per això, del Marc. És cert que jo no t'he vist, no sé si has jugat molts 3x3, però imagina que has de fer un equip per jugar un 3x3 en el que estiguis tu i has de tenir 3 companys-companyes. M'has de fer un equip amb una companya nacional, amb un company nacional i amb un tercer company o companya internacional. Quin seria el teu equip ideal? Companya nacional, la Peñita. Hombre. Que no falti. Company nacional,
Si val el Llull. Sí, i tant, sí, per demanar que no falti. Vinga. I internacional, eh, direm la Júlia Racing Heroda. Hòstia, un bon referent interior. Bon referent... Ojo l'equip, Poca broma, Poca broma, aquest equip que s'ha muntat l'Helena del no-res. Vale, següent pregunta. Ens la fa Guillem Casas. Crec que et sona, no, el Guillem Casas? Doncs diu, Helena, com va el teu iPhone? Ja pots fer FaceTime? Ai, no. Lo dels iPhones no és per mi, Vaig tenir durant una setmana, però que la vida. Ho vaig deixar. Hòstia, Soc d'Android. hòstia, tan dur va ser? Sí, no em vaig adaptar, Llavors, Pues mira que amb el Discord, que tampoc el coneixies, la plataforma aquesta de comunicacions i videotrucades Discord, t'ha sortit molt bé, per no saber com funcionava. gràcies, però lo dels iPhones... És superior, no? Otro mundo. Val, pregunta del David, de la conta de baloncesto femenino, una conta d'Instagram que ja saps que recolza moltíssim el bàsquet femení, et pregunta, per tu què significa defensar la samarreta del Sant Adrià? Bueno, una mica el que he dit abans, que és el club que m'ho ha donat tot. Vaig arribar allà amb 10 anys, porto 15 temporades i per mi doncs, és això, doncs, defensar els colors del club que m'ha permès doncs, guanyar campionats d'Espanya, m'ha permès un ascens a Lliga 1, jugar una Copa de la Reina, doncs jo crec que és tot això. Déu-n'hi-do, és que Déu-n'hi-do. Jo em fico en situació que amb l'equip de la meva vida, que és el Sant Andreu, aconsegueixo coses així, i és que és el que dius, per què anar a un altre lloc, si és que a casa ho tinc tot. La següent pregunta, Helena, te la fa també el David. Com descriuries el teu cos tècnic? Doncs, bueno, jo crec que són inexperts en aquest, o sigui, a Lliga 2, perquè és la primera temporada que estem, però bueno, jo crec que ho han sabut suplir d'una altra manera i jo crec que són molt treballadors i molt planificadors i bueno, això ha fet que no es noti la inexperiència i bueno, jo crec que i molt bona gent, que són bones persones. Una altra pregunta que ens deixa el David és, i aquesta m'agrada molt, de fet, m'hagués agradat fer-te-la a mi, però sincerament no se m'havia ocorregut. El David et pregunta, quin consell li pots donar a les rookies, entre cometes, per les fases d'ascens? Bona pregunta. Aquesta és bona, Jo crec que la clau és gaudir i no pensar més enllà de què pot significar això, perquè l'únic que pots aconseguir és posar-te nerviosa i no jugar bé. Jo crec que és gaudir perquè has treballat tota la temporada per arribar fins aquí i a partir d'aquí el que hagi de fer serà. I de fet, és que unes fases no juguen cada temporada. Ojalà cada temporada es poguessin jugar les fases pel títol o per l'ascens, com és en aquest cas. Però jo estic bastant d'acord amb tu en aquest tema, no? Que a vegades es prenen les fases com una pressió, com un dir, és que si no surt bé, s'acaba tot, i ens oblidem una mica de gaudir, que al final tots els que juguem a bàsquet a més o menys nivell, no ens hem d'oblidar que la pelotita i la canasta al final és el que ens ho fan passar millor. I m'agrada aquest consell que has donat. Sí, bueno, jo crec que és el més important, que per això juguem, no? Al final, per passar-nos-ho bé. Vale, la última pregunta que ens deixa el David. Es rumoreja, Helena, no sé si tu has sentit aquest rumor, encara no és 100% oficial, però jo també crec que sí que s'acabarà portant a terme. És que, clar, el bàsquet femení és cert que portem 2 temporades visquent un creixement, ja no només en volum, sinó de nivell. Estem tornant a veure una lliga femenina competida, ja no és cosa de 2. Al nivell, per exemple, Lliga Femenina 2, estem veient equips amb aspiracions molt grans, com podrien ser exemples fàcils el Ferrol, el Barça, inclús el Leganés, que fins a l'última jornada no han perdut cap partit. Creus que el nivell esportiu espanyol reclama el que es rumoreja que succeirà, que és crear una Lliga Femenina 2 d'un sol grup anomenada Lliga Femenina 2 Pro? Jo crec que sí, que al nivell de les jugadores i de les lligues ho reclama, però clar, falta que hi hagi diners, perquè sí que serà una lliga que serà complicada pels clubs de poder sortir, perquè, clar, és jugar per tot Espanya, però no tens la visibilitat de Lliga 1, llavors sponsors és difícil aconseguir-los,
I, bueno, jo crec que serà complicat, però a veure si se li pot donar prou visibilitat perquè els sponsors puguin ficar diners i que acabi sent una lliga competitiva. Jo crec que pot estar bé. És que, de fet, a mi el que m'estranya aquestes coses és que, clar, si la Ainhoa, la Eli i la Laura han respost el mateix que tu. I és que és cert. O sigui, a nivell esportiu, òbviament, està creixent molt. El volum de llicències també està creixent molt. El bàsquet femení, igual que el futbol femení, ara està de moda i se li ha decidit donar aquest recolzament. Però un moment, Helena, que ens ha seguit a un maquatx, aquí li agraïm aquest follow. Doncs el que deia, no? Esportivament sí que és cert que ho reclamem, però si a nivell econòmic al final les despeses de viatges, inclús de, segurament perquè al ser una lliga pro tindràs que tenir jugadores que en el màxim possible siguin professionals, que no tinguin una altra feina, perquè hauran de viatjar, el que tu dius, no? Potser algun viatge hauran de sortir el divendres i si hi ha algú que treballa, doncs no podrà ser jugadora professional. Si no tenim aquests recolzaments econòmics ni es fa res per donar aquesta visibilitat, que a mi és una que més em sorprèn. Al final, que no hi hagin recursos, d'alguna manera, es pot arribar a entendre pel que tu dius, de que no hi ha visibilitat, però no, per què no té visibilitat? Perquè no se li dona. No? Una mica, Helena, el futbol, al final, el futbol femení, tampoc tenia visibilitat. I per què la té ara? Sí, perquè han començat a sortir per les notícies, a la tele, i clar, la gent s'hi enganxa. Clar, doncs, és l'únic que es reclama, visibilitat, que els canals de televisió, els mitjans de premsa, no costa res dedicar un petit temps a donar aquesta visibilitat que desencadenaria en el que ha passat en el futbol femení. Segurament a menys escala, perquè ja sabem que el futbol es magnifica tot, però que al cap i a la fi no costa res donar una mica de visibilitat. I no tenir que dependre de youtubers i streamers que vulguin fer un especial per les fases d'ascens. Helena, hem arribat al final. Ja hem acabat aquesta entrevisteta. Deixa'm recordar, Helena, que això no acaba aquí, que aquí al canal de Flopcat i el del baloncesto femenino, a partir de dijous, no potser tots, però veurem la majoria dels partits en directe, que els comentarem, que interactuarem amb qui estigui veient-nos amb nosaltres, estarem animant, com no, els equips catalans, el Sant Adrià, el Lima, el Maresme i el Barça. I, Helena, moltíssimes gràcies per dedicar-me aquest dissabte a les 4 de la tarda, aquesta mitja horeta, 40 minuts per fer aquesta entrevista. I segon, desitjar-te la màxima de les sorts per a aquestes fases i que et veiem gaudir-les com ho gaudeixes sempre, com tu dius, un partit i un entrenament, i ojalà veure't molt pel terra. Ojalà. Moltes gràcies. I res, deixo, si vols, 10 segons, si vols despedir de la gent del xat i ja ens acomiadem. Vale, bueno, no sé molt bé com es fa això, però adeu i gràcies per seguir-ho. Així, ho has fet molt bé, Helena? La veritat que ho has fet molt bé. I poqueta coseta més, repeteixo el que estava comentant ara amb l'Helena, a partir de dijous veurem els partits en aquest canal, en el de baloncesto femenino i en el meu en castellà, perquè com jugarem contra equips que són de fora de Catalunya, doncs també està bé que els seus aficionats ho puguin veure amb nosaltres i que això no s'acaba aquí, que esto continua. Helena, un petonet molt gran, moltes gràcies per tot i ens veiem aviat, xat, ens veiem molt, molt aviat. Us deixo amb un canal que no és en català, però no hi ha cap canal ara en català emitint, així que us deixo amb l'Anna Pérez Nou, que almenys seguim apostant per les creadores de contingut femenines. Un petonet, xau, xau! Adéu.